no estic vigilant la pestanya. Jo tampoc, vaig a vigilar-la, a veure. Ara està arribant. Ja hem arribat. Sí, ja sortim allà a Twitch. Bona nit, Catalunya. Molt bé. Bona nit a tothom, salut a tothom, criatures de la nit, éssers fantàstics i gent despistada. Estàvem la mar de tranquils fent el friqui pel nostre compte, però ens han invocat forces arcanes, ultraterrenes i ens hem reunit per parlar-vos de còmics, videojocs, cinema, ciència-ficció, fantasia, marxandatge i maquinetes. En definitiva, cultura dispersa, de manera que prepareu-vos per sentir-ne a tots colors sobre una pila de coses ben poc importants, però que ens importen i que fan la nostra vida més amena. Parlarem d'això i, per descomptat, de les nostres merdes. Avui ens acompanyen l'infermer pirata Josep Maria Giribet, també conegut com a Johnny Demen. Hola, bona nit. També l'administrador de sistemes ninja Jordi Martínez, l'inefable Jalabop. Molt bona nit a tothom. I un servidor, Jan Ros, amb el nom Jan Terrabastall. Som l'equip del Multivers. Avui ens falta l'amic Perufito. Què hi farem? Farem el que puguem entre nosaltres i a veure com surt la cosa. Emetem encara en fase de proves, així que pot ser que divaguem i segur que ens embarbussarem força. Sigueu benvinguts al nostre programa, que esperem que també sigui el vostre. Esperem que l'àudio sigui millor que l'últim, també. Sí. Sabem que en la primera emissió en proves segurament no només ens vam embarbussar, sinó que ens vau sentir com si parléssim des del fons d'una llauna. Què farem? En aquella ocasió teníem un guió una mica més preparat que no el que tenim a continuació. Avui bàsicament ens hem connectat perquè el que volem és rondinar i cagar-nos en Disney+. Sobretot a tom d'una sèrie de reflexions que en Josep Maria té a punt i nosaltres li donarem la raó perquè em sembla que hi estem bastant d'acord. Què és el que passa amb Disney+, Josep Maria? Que no em poden cobrar 20 i pico euros per llogar una pel·li per veure al saló de casa. No és viable, collons. I el fotut és que la gent ho fa, perquè ho continuen fent. Ja van 3 pel·lis. Hi ha molta gent que està passant per caixa, eh? Sí, no? Hi ha molta gent que està passant per caixa i molta gent que... No, jo no ho faré, però ja està. I què més li dona si els altres 33 sí que hi passen, no? Els calés ja hi són. No ho sé. Jo, amb Mulan, no vaig voler passar per caixa. He vist que després, més tard, ha aparegut la pel·lícula. Vull dir que si la vull veure ara, puc fer-ho perfectament sense abonar una quantitat extra. Suposo que amb les pel·lícules que han estrenat ara ha passat també amb aquesta... Bé, no serà la primera, no? Quina és la que estrenen ara? Ara tenen estrenada la de... No sé com es diu la noia, però... I l'último dragón. Raya. Raya i l'último dragón. I ja han anunciat que la pel·li de la Viuda Negra l'estrenaran en cinemes i al Disney Plus, diguem-ne. Super Plus. Jo ara m'acabes de decebre molt perquè pensava que Raya era una pel·lícula en homenatge a Maradona, però estic veient que va de dracs i quin disgust. I a sobre 20 euros, eh? Sí, 20 i pico euros. Jo no em fa res dir-ho, que directament els estic fent boicot, però boicot de debò, no de... No, jo no voy a verla hasta que la echen gratis. No, perquè això no és un boicot ni res, és passar. És com veure que li peguen al nen de la classe i... Ah, pobre, i passar. No, collons, vés i defensa-lo. Vols dir que no els surt a compte igualment? Home, i tant. Vull dir, perquè en el fons la plataforma ja la tenen, estan posant en marxa una sèrie de projectes que tampoc no haurien pogut estrenar al cinema, o si els haguessin estrenat al cinema haurien tingut una estrena discreta. Sí que em penso que Raya sí que s'ha estrenat al cinema, no va passar per Mulan. S'ha estrenat al cinema, però tampoc... Bueno, va, en català tampoc tant, en castellà sí que han estrenat a tot arreu, però... Em consta que hi ha hagut distribuïdores que han fet boicot, no?, a l'estrena, o que de cara a la galeria deien que farien... Vull dir, que no l'emetrien, que no la tindrien dins del catàleg de pel·lícules que emetíem. No sé ara, vull dir, ara em llenço, va, Cinesa i alguna d'aquestes així prou important que no la tenia, que no l'emetia. Suposo que com a
punt, no? A aquesta decisió de Disney de començar a distribuir les pel·lícules en estrena amb aquesta nova metodologia, que tard o d'hora crec que tots més o menys intuïem que arribaria, no sé si d'aquesta manera, però sí, a mi em sorprèn tant o més que la pròpia decisió el fet que hagi pogut tenir una bona acollida. No sé, potser en d'altres mercats on estan més acostumats aquí anem poquet a poquet, no? Això d'anar pagant. De fet, m'ha sorprès positivament, les coses com són, la paulatina, saps, entrada de tots aquests sistemes de streaming i similars. Vull dir, crec que han aconseguit el que una part de la seva missió era, no? Que era reduir la pirateria o la malnombrada pirateria en alguns casos, perquè això ja entrarem un altre dia, no? Moltes de les coses que tots i totes hem vist alguna vegada en aquest règim de lloguer free no les haguéssim vist de cap altra manera. Això és una realitat, no? Aleshores, aquí el que no sé si Disney, evidentment forçat per la situació, no? Per la conjuntura del moment, no? És a dir, no pel Covid, poden ho podem dir, no hi ha problema. Però ara, clar, vull dir, els experiments a vegades funcionen i no sé, potser ara estan molts caps pensants allà a Cal Disney donant-li voltes a veure com poden retorçar una mica més i qui sap, esperem que no, deixar de banda, creieu que pot existir aquesta possibilitat de que es deixin de banda les estrenes en el cinema, segurament tal com les entenem fins ara o com les hem entès a les últimes dècades, ja està passant, però que encara pugui ser més marcat. I tant, creieu que es pot dur en aquest cas? Mira, us vull explicar... Jo sí que ho penso. Us explicaré dues coses. Espera, parla, Joan, després ho explico, que és una mica llarg. llarg. Només volia fer el comentari que sí, hi ha hagut com es diu, sales de cinema que han protestat o que no han volgut exhibir o projectar aquestes cintes, però jo diria que a la llarga tenen les de perdre. I de fet, al cinema, per començar, hi has d'anar. En aquests moments, anar a qualsevol lloc és un problema. Potser quan tot això torni a recuperar-se, parlo de la situació derivada de l'emergència sanitària causada de la Covid-19, tornarem a les sales de cinema, però potser tampoc no anirem als cinemes a veure qualsevol projecte cinematogràfic, sinó que anirem a veure doncs, les grans produccions, no? I per segons quines altres estrenes preferirem aquestes plataformes de vídeo en demanda que podem gaudir de forma domèstica. Això, en el fons, a qui acaba afavorint és també a les grans productores i no tinc tampoc clar que sigui una mala notícia per un tipus de projectes cinematogràfics de menor envergadura, però que les sales de cinema tenen un futur una mica complicat per endavant. Ja no és una notícia derivada de la Covid-19. Just abans de la Covid-19 han estat tancats molts cinemes. Aquí el Palau Balanyà va tancar abans que no hi hagués un confinament. Ja no era rendible abans. Imagino que si és que n'hi ha cap que sobrevisqui, serà empentes i rodolons. Això, no veig un futur per les sales de cinema. Mira, jo vaig tenir... tenia un conegut que es dedicava precisament a tenir sales de cine. Havia tingut unes sales de cine i en un moment... fa molts anys, fa 70 anys que es dedicava al tema aquest. I va tenir èxit i va construir coses grosses i, que li anava bé amb el tema. Ell ho explicava sempre com un drama que feia molts anys que els cinemes ja no guanyaven calés amb les pel·lícules, sinó que els treien de les crispetes i les Coca-Coles. Que la Coca-Cola potser els costava 30 o 50 cèntims al litre i clar, tu et foten la Coca-Cola a 3 euros. Però és part de l'experiència d'anar al cine. Ho hem assumit com que tu vas al cine per menjar-te el teu paquet de crispetes i la teva Coca-Cola de 2 litres, i perquè en realitat amb les pel·lis no es guanyen la vida. És més, els extorsionen, o sigui, directament, si jo vull estrenar l'última pel·li de Disney, vale,
et dono la pel·li de Disney, però com a 8 mínim... bunyols més. Sí, 8 bunyols més, que més has de posar en 2 sales simultàniament. O sigui, la de Disney la pots posar en 2 sales, però en altres 2 sales m'has de posar el bunyol 1, en una altra sala el bunyol 2 i en una altra sala el bunyol 3. I l'has de mantenir tantes setmanes. I, clar, no hi va ni Déu, aquelles putes pel·lis, perquè són bunyols. Però Sí. ho venen com en paquet. I lo coges o lo dejas. El problema és teu, no meu. Saps? Jo tinc la sospita, permeteu-me, que una mica aquesta, o agafes o deixes aquesta oferta que és un ultimàtum encobert per part de les majors, en aquestes plataformes de vídeo en demanda en què s'estan oferint aquests continguts tan cars, una mica també s'està donant aquesta alternativa al consumidor, aquesta falsa alternativa al consumidor, és a dir, tu vols veure això en estrena, ara no pots anar al cinema. No, paga 20... Llavors, Per això cal fer-li boicot. A mi no em fa res pagar. O sigui, bé que pago el Netflix, el Prime i la mare que em va parir. O sigui, jo vull veure això, trobo normal, però que em posis una puta pel·li, que hem anat durant molts anys al Cocovideo, que em posis una puta pel·li per veure-la al saló de casa, allà amb la teva tele, que si tienes un salón de tropecientos metros, amb el teu projector de... Tothom el tenim, però no, la majoria tindran la seva tele de 37, 40, fins a 50 polzades, si m'apures, en un sofà que té 10 anys, enfonsat per un cantó. No és la mateixa experiència que anar al cine amb el so envolvente, amb... La gossa, els nens... Exacte. Et truca la sogra... És veritat, a casa podem posar pausa per anar al lavabo, no ens perdem 10 segons de pel·li, però és incomparable, és una experiència incomparable, no me la pots posar a 20 euros. Cobra'm 3, 4 euros, dius, vale. Suposo que serà una cosa que traspuarà molt en els podcasts i tot el que fem en el multivers, però a aquests retrocebollismos de tornar a aquestes experiències, però és que les vivim així, és a dir, jo ho explico, el cinema és una experiència i tinc molts bons records lligats a l'activitat d'anar al cinema. Anar al cinema era... També, vull dir, no ens enganyarem. Vull dir, doncs mira, era un dels canals amb els que tu anaves i certament jo, si pogués recordar totes les merdes que he vist d'estrena, Congo, Estallido, Fanático, tot el que feien així mínimament amb cara i ulls, vaig veure una, que ara perdoneu-me, que Jean-Claude Van Damme i Dennis Rodman, pot ser? Sí. Máximo Impacto o alguna cosa així em sona que es deia. El Coliseum amb explosions, no sé, una bestiesa de dimensions increïbles. Doncs al cinema, i encara, per mi, quan trio, com diu el Jan, trio molt, les coses com són no vaig tant, encara hi anem, però és molt més selectiu perquè, és evident que l'experiència és xula, és una cosa que encara per mi a casa no és comparable. Tots, en bona mesura, hem millorat molt els nostres sistemes audiovisuals. Tenim teles, fins i tot en casos no tan estrambòtics hi ha sistemes d'aquests Dolbys i Atmos a casa, jo què sé, la gent es fot uns muntatges que foten por. I l'experiència és prou xula, però no és la mateixa. Vull dir, la litúrgia, el fet d'anar allà... Silenci, calles, passa per aquí, no sé què. Hòstia, entres i sempre fas la conya aquella de quan surts de dir em foto a la sala 6, a veure si ningú se n'adona. Joder, té un no sé què. I també, que podem obrir el meló, moltes projeccions. Jo he anat a cinemes, perdoneu, lamentables, és a dir, qualitat de vídeo horrible, so, i també flipar, de dir que et gires allò al projector, no? Que ja no hi ha ningú, però tu et gires igualment, perquè allò és lamentable. I, hòstia, com tot està passant, no? Es perdrà, potser no, però sí, jo crec que també, sumant-me al que deia el Jan, en general veurem caure més cinema, segur, i l'experiència serà diferent, que ara és un tema que també vull introduir perquè se n'ha parlat molt que les pròpies majors i les noves majors que s'estan creant, tipus la mateixa Netflix, que puguin arribar a controlar
ja de forma total aquest circuit de cinema. I això, clar, pot ser també molt, molt, molt contraproduent i molt fotut per qui està fora d'aquest mercat. És a dir, el Verdi de torn doncs, quedarà per un nínxol encara més, saps? Més específic, no? Potser el que hauria de passar, hi ha hagut sales que ja ho han fet, però potser els exhibidors també han de transformar una mica el negoci. Que tu et puguis subscriure a una tarifa plana i assistir cada setmana a una estrena diferent i que no sigui, doncs, això, aquests 8 euros o 10 euros per anar a veure una pel·lícula, hi hagi crispetes o no. Jo he pagat 8 euros per una estrena i em sembla un preu que no convida precisament a anar al cinema, sobretot quan, si ho mires bé, estàs pagant molt menys per una subscripció mensual a un d'aquests serveis i pots veure moltes més pel·lícules, encara que la butaca sigui fantàstica, encara que l'experiència sigui diferent. Doncs potser també aquestes sales de cinema, que sóc un romàntic i m'encanta que hi siguin, també s'han de transformar. També han d'oferir alguna cosa diferent. No ho sé, jo recordo que al principi de tenir les ulleres de realitat virtual havia vist unes ulleres de realitat virtual que són compatibles amb el telèfon Samsung que tinc, però jo havia vist alguna pel·lícula sencera en una interfície tridimensional d'aquestes immersives que era una sala de cinema, senzillament perquè tenies la sensació de viure una experiència cinematogràfica semblant, no? Llavors, potser és el que més s'assembla a veure... Però, clar, has de portar les ulleres dels dimonis durant una bona estona i acabes amb uns ulls que no és ben bé el mateix, tampoc, no? Però és una cosa que emula l'experiència. Si us plau, penseu amb la gent que fem servir ulleres de forma habitual. que és un sidral i un merder considerable ficar-se ullera sobre ullera. Hòstia, mira, imagineu-vos, per anar al cinema en un futur haurem de a casa amb unes ulleres de realitat virtual per anar Ready Player One a lo bruto, no? No, el futur era aquesta merda, O sigui, a nosaltres ens havien explicat una altra història. Vosaltres us hauríeu imaginat que el cinema, les sales de cinema es convertirien en una cosa tan diferent a aquesta? No sé. Home, jo era dels que tampoc no he tingut poques epifanies així de dir, hòsties, he vist el futur. No, però una d'elles era el consum a demanda. Vull dir, tots ho volíem. Hòstia, veníem de veure les coses seqüencials. Tu tenies un VHS, l'havies de rebobinar, l'havies de veure amb una qualitat dubtosa, una quantitat de còpies molt limitada i pensaves, hòstia, el futur ha de ser que jo li doni play a allò que vull veure quan jo vull veure, no? Van començar a aparèixer plataformes sobretot que pivotaven al voltant del digital, que ja et feien la conya marinera de, hòstia, aquesta pel·li te la foto 8 cops al dia, és a dir, has de ser molt burro per perdre-te-les. Vinga, va. Però no era el mateix. Sempre hi ha alguna cosa, ja ho veieu, sempre hi ha algú que falla, sempre hi ha algun motiu que et fa que, hòstia, a les 8 del vespre no et vagi bé veure aquella pel·lícula, no?, que volies veure. L'arribada d'aquestes plataformes tipus Netflix i similars, per mi sí, era i és, ara mateix al present, però era el futur, era una cosa de dir... I ara rondinem perquè ens trenca altres coses. Dius, tia, és que mai estem contents. Som de rondinar, som de mena. Sí, però és que això de 20 no sé quants euros... Són molts euros, Per una pel·lículeta... En règim de lloguer, heu dit. Vull dir, no és teva, no és que l'estiguis comprant. No, però és que a més que no pots comprar una cosa que és etèria i que demà peta i... Correcte, sí, és un concepte... De fet, és un concepte el de comprar còpies digitals. Ara està sortint la conya aquesta de l'NFT, no?, que es diu. Sí, bueno, això també tenim per un programa sencer. Hosti, tant. Però que és veritat, comprar una còpia digital del que sigui no deixa de ser un lloguer d'entrada il·limitat, però quan vulguin i quan te'l petin... Ojo, exacte. Si el lloguer, si la compra és que jo la compro i me la descarrego el meu disc dur, estic comprant. Sí, correcte. Si el tema és que jo he però sense DRMs ni històries. Exacte, si jo he d'esperar que Steam no peti
que Netflix no peti, que qualsevol d'aquests no peti, merda, perquè ja ens ha passat al YouTube Music a prendre pel cul tota la música que haguessis pogut comprar. El Zune de Microsoft, també, 3/4 de lo mismo. Ara semblaré una mica alarmista, però a mi és això el que m'ha tret de la idea de sumar-me a Stadia, per exemple, perquè penso, i si compro 4 jocs d'aquests i al dia a mà no hi puc jugar senzillament perquè el servei deixa d'estar disponible? Doncs els piratejaré. Clar, quedes amb un comandament a distància que no serveix per res més, o sigui, et serveix per què? Per controlar el dispositiu aquest i ja està, no? Tens raó, que el gran problema d'Stadia, bàsicament, perquè és l'única que és només això i que no és... O sigui, per exemple, jo sóc bastant fan del Nvidia Now, o com es digui, no sé com collons es diu, el rotllo d'Nvidia, el GeForce Now, perquè jo compro els jocs a la plataforma on jo vull i el que faig és fer servir la màquina d'Nvidia per executar-los. Ja està. El propietari dels jocs, perquè són lloguer, sóc jo, i et llogo la màquina pagant-te la quota i puc jugar a qualsevol dispositiu. No sé per què s'hi han posat tant de cul els productors de no voler els seus jocs allà. És una cosa que no acabo d'entendre, però és el que hi ha. Si no, jo ja hi estaria subscrit. Si em diguessin que puc jugar tots els meus jocs de Steam allà, demà. I si posen Mulan? Clar. També. Sí, però... sempre que no et demanin aquests 20 euros... Exacte. Per cert, et va agradar la pel·lícula com a mínim? No, això era una altra cosa que us volia dir. Perquè... Tinc la impressió de que aquestes pel·lis que estan posant al Disney Plus aquest, o com, és que no sé com es diu. Sí. El Disney Más Plus. No són plus. No són tan bones com el hype que hi ha al darrere de, hòstia, són la rapanotxa. Tant la pel·li de Mulan no em va agradar gens. Crec que es carrega la pel·li original de Mulan, però de llarg, que li hace flaco favor. I la pel·li aquesta última de Raya, hòstia, tinc la impressió de que no es tenen al nivell de les pel·lis d'estrena de cinema de sempre. Són superiors a les direct-to-video que feia Disney de la Cenicienta 2 i aquestes merdes, però no és el nivell d'una pel·li de les... No estarien al top. Exacte. Però és que ni en el top... Entretinguda, es deixa veure, però ja està. És una pel·li que jo vaig veure amb els meus nanos, vam estar allà 2 hores, sí, però no et genera un record de, hòstia, jo quan era petit o quan vaig veure aquesta pel·li que era superxula. Recordo el meu papa rondinava perquè era molt cara, però sí, a mi... Ja us ho vaig comentar, a banda de que el disseny dels dracs em recordaven a Los Pequeños Pony. No, trobo que és un disseny molt poc afortunat. Ojo, jo ho dic, no he pagat per aquesta pel·li. Bueno, jo encara menys perquè l'he vist a través teu, o sigui que aquí, senyor Disney, no s'ho prengui, no és personal. No, el meu sí que és personal, jo no l'he pagat. Jo m'he ofert, a més és públic, al Twitter hi ha el meu tuit on m'ofereixo a pagar-li aquests 20 euros als dobladors de la pel·li directament. De fet, vaig citar una de les veus. Oye, ¿dónde tengo que enviar el dinero? De nou... Però no em va contestar ningú. Em va agradar poder-la veure en català. I, ostres, bueno, ja... Suposo que coneixeu el compte de doblatge en català o alguna així, el segueixo molt... Bueno, m'agrada molt la feina. Un altre aspecte indignant absolutament, de estar pagant per no tenir res o no tenir-ho en condicions. Enlloc. Perquè ja no és... I enlloc, perquè... Sobretot, on estrenen, bueno, vosaltres que teniu criatures, on estrenen això, on ho podem anar a veure perquè ho facin en català? Sempre són cinemes a la Quinta Forca, que ni que tinguis tota la puta llet del món no encertes que els tinguis a prop. Bueno, a la Quinta Forca, i vosaltres que viviu a Barcelona, jo directament me n'he d'anar a 30 quilòmetres. A la 6ª forca, vull dir, tu has de sortir, has d'agafar una corona més de forques i encara tirar més, te la foten a les 3 de la tarda,
dius, hòstia, la pitjor sala, que estàs al millor allà amb la columna i tot, vull dir, sí, és un maltractament sistèmic, vull dir, sí. No... També ho veus, la gent li és bastant igual, estic convençut que molta gent que la va veure en castellà la veuria en català, sense, vull dir, segur que també hi ha gent que s'hi nega, però la gent va bastant a bulto i hi ha més sales, millor disponibilitat i de més, doncs, bueno, tampoc, és que sempre ho he vist en castellà, que és també un... Sí, se'm fa raro veure-ho en català. Sí, és que clar, jo no sé veure Toy Story en català. Bueno. Però això ho puc comprar, Jo si he vist la primera pel·li amb una veu, la vull continuar veient amb aquella veu. Sí, això t'ho compro, és veritat. És a dir, igual que hem fet moltes vegades el comentari, a mi, personalment, el Goku en castellà no me'l faig meu. Però és perquè, home, són molts anys, no? I perquè el doblatge català era molt millor, Jo estava acostumat a les pel·lícules de Disney amb un doblatge llatinoamericà. El castellano neutro que diuen que era el mamen. Mexicà, sí. Bueno, ara ho veig tot en versió original, però si puc triar i tinc la meva llengua, però el que passa és que sempre és la tria més difícil i t'ho compliquen d'una manera extraordinària, cosa que tampoc no acaba de tenir el menor sentit quan resulta que, a més, la Generalitat, que vol dir tots nosaltres, estem pagant aquests doblatges a preu d'or per no tenir-los disponibles enlloc i que després no s'editin, perquè molts d'ells no s'editen en cap format. Correcte. I molts hi són, o hi van... El fotut és que s'editen en... O sigui, jo he vist Blu-rays que la versió espanyola no porta el català i te'n vas a la versió sueca o finlandesa o no sé què, i allà hi ha el català i dius, per què? Què els importa aquella gent? Bueno, no vam pensar... Doncs probablement és perquè no tenen cap estigma, cap connotació associada a l'idioma. Senzillament és una pista més d'àudio, com per nosaltres pot ser el suec o qualsevol llengua que, doncs mira, la tens en el DVD o en el Blu-ray, probablement no l'executaràs mai, però no et fa cap nosa. Resulta que hi ha gent que si té uns determinats prejudicis, que comprar un DVD on hi ha una pista d'àudio en català que tampoc no executarà mai, resulta que li regira l'estómac i li explota el cap. Bueno, aquí entra l'estupidesa. Potser se la posen i l'entenen. Igual seria la solució. I l'entenen i tot. Igual seria la solució. Doncs, hòstia, això no és tan difícil. Sí. Jo m'hi he trobat ja amb el cas que la... quan no vols entendre, Correcte. La meva filla m'ha preguntat a vegades per què no hi ha res, no? En català, vull dir, costa molt perquè veu que hi ha cosetes molt puntuals. Li he posat algun cop al Miquelet, sabeu, el canal de Twitch que emet, perquè m'agrada, vull dir, fan sèries i coses que són molt de la corda nostra, vull dir, el contingut que posen ens agrada i la majoria de casos l'hem vist i escoltat en català. Sí, no? Sí. I per exemple, doncs això mateix, no? Un cas que per mi és, bueno, trobo que està ben portat, va ser el Shin-Chan. Vull dir, l'he vist tant en castellà com en català i no et sé dir allò que diguis, hosti, igual que us deia que el Goku, hosti, no me'l canvis, o el Vegeta. El Vegeta és patrimoni de la humanitat. Però és que el Shin-Chan es va doblar pel mateix estudi en català que en castellà. Sí. Crec que sí, no? Clar, o hi ha molt poques diferències I que les veus potser són les mateixes en la majoria dels casos, potser alguns però si no, segur. Això ho sabria el Toni. Molts estudis de doblatge en castellà són aquí. És a dir, tenim moltes veus que la mateixa veu... L'edat d'oro del doblatge era aquí a Barcelona i hi havia els estudis guapos i que doblaven en castellà i així. Això passa menys ara, però... Sí, ara passa menys. Bueno, ara, clar, és que ara ja et dic, ha canviat tot tant, el propi mercat, que no sé molt bé ara com funciona, no? Per començar, hi ha el fet aquest que abans hi havia veus amb talent, que eren actors que tenien un perfil i que tu de seguida reconeixies aquelles figures no només perquè estaven assignades a uns artistes en concret, sinó perquè tenien una capacitat interpretativa notable, i ara agafen el darrer xitxarel·lo que és popular
perquè ha aparegut en un reality show o qualsevol merda d'aquestes, el posen a doblar no sé quin personatge i representa que t'ha de fer gràcia, no pas perquè originalment el personatge fa gràcia en la pel·lícula, sinó perquè resulta que tens doblant el personatge aquest un suposat tio graciós. I no sé, a mi Sí, això no me'n fa gens de gràcia, però no recordo el crec que han cas. espatllat moltes Sí, pel·lícules. sí, no recordo el cas concret, però l'Anna, que algun dia la tindrem per aquí, em sona que va parlar d'algun anime bastant sonat, que el doblatge va ser bastant desastrós, un de Netflix, ara no recordo quin és perquè no sóc un gran seguidor d'anime així en general, però que al Twitter anava ple i realment els talls puntuals que vaig veure eren lamentables, que eren no amateurs, és que era una cosa que deies, hòstia, no té la qualitat perquè això s'hagi publicat en una plataforma d'aquest tipus, és a dir, ara corre no sé si l'heu vist, una pel·lícula amateur de Batman, l'heu vist? No. Una que deien que estava... Sí, home, fa molta gràcia, ja us passaré el link por ahí. Sona, I té millor qualitat que el que escoltaves en allà, i jo no tinc ni idea de què estava passant en aquella pel·lícula ni res, però perquè era un clip així, saps? Allò que agafen a l'atzar per mostrar-te un cas que deies, hòstia, és evident que qui està doblant s'està limitant a fer una transcripció cutre salsitxera d'un text que li han passat amb molt poca esma i ànima. I hòstia, és una feina. Vull dir, jo sóc molt partidari del doblatge ben fet, per què no? Vull dir, l'etern debat flame de si versió original o no, podríem entrar-hi, Hi ha coses que m'agraden en versió original i altres que no tant, i altres que potser les has vist en versió original i no li trec mèrit al que s'ha fet amb el doblatge. És a dir, hi ha coses meravelloses. També hi ha casos sonats, recordareu tots el Resplendor, no? El doblatge que crec que era de Verónica Forqué. Bueno, és pintoresc, va ser pintoresc. Crec que el Jan no el va veure tan... No. Terrible. O el És de... més, he vist... No, digues. No, l'he vist diverses vegades en castellà perquè l'he enganxada en algun canal i és que me'n faig creus que això es que publiqués, allò que allò sortís. passés la supervisió d'un director de doblatge, és que és lamentable. És molt Però bé, fort. tot és possible. Tampoc no m'agrada la veu que li van posar a ell, O sigui, no és només que la Verónica Forqué estigués estel·lar. Sí, ella és el tret diferenciador, però sí, recordo que el doblatge, en general, sí, i més amb la pel·lícula que estem parlant, vull dir, tot el que suposa, no? El Resplendor, que quedés una mica, saps, com molt desmerescuda, no? En el sentit del doblatge. De quin any és el Resplendor? Hauria ser 78, 79? Abans dels 80 segur. Una mica més i tot. Més, que jo crec que abans dels 80. No, però ho podem mirar. 1980. A Sant Google, aquí. 1980, sí. I, home, n'hi ha d'altres casos que potser més buscats en línia amb el que tu deies de, hòstia, agafem una figura així graciosa, el Fort Farlane, que dius, home, doncs per mi, en aquest cas, el doblatge espectacular / desastrós del Pablo Carbonell crec que és part de l'èxit que va tenir aquí, particularment, perquè crec que és una pel·lícula que és... Correcte, és una pel·lícula de culte, no? Con Susupétalos, molt localitzada, Jo no estic segur que això enlloc tingui la repercussió que va tenir. Jo l'he vist... No, jo l'he vist en anglès també, i el personatge original també té una cadència, així com a molt... Sí, no? No és exactament la d'en Carbonell, però no m'estranya tant que triessin algú que fes una cosa tan rara com la que va fer en Carbonell. Però això crec que està bé, no? El fet de agafes l'essència ja que ho has de fer, no? Agafes l'essència de l'original, perquè és el que s'ha de transmetre, és evident, però bueno, fotre-li una mica al teu rotllito. En el cas del Pablo Carbonell, probablement molt. Vull dir, no sé si es podia domar aquella bèstia en un estudi, però mira, era un cas particular d'això mateix, no? De dir, bueno, a vegades sortien bé, a vegades no tant. Suposo que també
Segur, si algú té exemples de doblatges en català desastrosos, que ens els passin, perquè és que n'ha d'haver, segur. No, últimament, de fet, gairebé tots. d'això se n'ha parlat, sí, d'això se n'ha parlat bastant al compte de doblatge en català i TV3 està abaratint molt. Passa, no només passa amb el doblatge, qui aconsegueix les concessions del que sigui, doncs el que rebenta els preus, perquè és qui ofereix, se suposa, el producte més barat, però que no vol dir que la relació qualitat-preu sigui l'adient. I No, i que últimament després passa hi ha amb molts doblatges. derrames extres i sobrecostos Clar. i pollades. No. Però Bueno, últimament estem amb el... passa molt això. Bueno, és que últimament TV3 Clar. està una mica, està una miqueta així, Ja no és només la qualitat del doblatge, és a dir, de les veus que interpreten Sí, els papers, sinó el muntatge, a vegades se sent malament el so de fons, no sé per què, però alguna cosa passa i sobretot és aquesta dèria per estalviar. No sé què representa que estem guanyant al final de tot, perquè el que estem sacrificant és qualitat. Sí. No sé quin cost respecte, saps, a un tipus de producció o un altre hi havia, la diferència ha d'existir, ha de ser-hi, però és que la pèrdua pel client final, que és l'espectador, és que en molts casos, hòstia, et pot destrossar l'experiència del visionat, sí, però és que potser en castellà també està passant, vull dir, si el fet d'abaratir costos no crec que aquí hi hagi un tema... Igual que hi ha altres problemes amb la presència o no del català, com dèiem, a les plataformes i al consum en general, més enllà del percentatge que pugui haver potencial de gent que vulgui veure-ho o no. Vull dir, a mi em costa de creure que Netflix, voleu dir que tècnicament li suposa un problema, una pista més de... No, però sí que jo crec que en el fet d'abaratir se'ns cola certa qualitat, com a mínim, de... Jo què sé, tu mires la bola de drac dels 80 i, hòstia, qui feia aquells guions en català estava pensant molt que fos un català correcte, amb expressions correctes. O sigui, els insults d'en Vegeta és que no se t'oblidaran la puta vida. O sigui, el colla de Galifardeus, aneu a prendre llet calentona. No. Sí, això mereix... Clar, això ara no passa. Això ara, pues, si és que tinca, o sigui, els hi cauen els tinques. Per què? Perquè no hi ha un corrector que després miri que la qualitat de... No ho sé. Bueno, era una de les... Crec que era un dels motors de la pròpia televisió. És a dir, segur que estava en alguna mena de... Sí. No sé si escrit o no, però vaja, que era un dels motius per a tot arreu. Vull dir, a el que eren els noticiaris, a qualsevol programa, la correcció era present, es notava molt, fins i tot una mica forçada en alguns casos, però és que ara és brutal. Hi ha hagut una deixadesa enorme abans, però no només en l'àmbit del doblatge. Abans els periodistes, els presentadors dels programes de TV3 i de Catalunya Ràdio tenien una cura molt important per la llengua. I a més hi havia lingüistes que si algú feia ús de barbarismes o emprava expressions incorrectes, els esmenaven, els enviaven una referència de aquí, en el minut tal t'has equivocat en això, has dit això que és incorrecte. I aquella persona, doncs, si tenia un mínim interès i volia conservar la feina en un principi, el que havia de fer era prendre nota. Aquest rigor i aquesta exigència, no sé per quins set sous, cada cop és menor. Però clar, quan t'adones que en molts dels programes amb més audiència a TV3, a vegades el català hi és testimonial, perquè està passant, pel Polònia, l'està passant, el Zona Zapping i l'APM, doncs lamentablement hi ha molt de castellà, per no parlar de les sèries de TV3 on es fan servir amb molta freqüència expressions que o són directament castellà o són un calc del castellà i a part
no només perquè s'emprin castellanismes, sinó perquè hi ha poca cura en l'expressió en general. Vull dir que no és només el doblatge, Això aquí no ens passa, gens. No, Pues bueno. Jo, ja sabeu que jo sempre intento mirar-m'hi. He sopat un bocata. Però clar, Però sí, és el nivell en el que estem ara mateix, sí. No tenim molt més, vull dir, ja ho veieu, estem lluitant per tenir presència del català als videojocs, al Twitch, arreu, és a dir, entendre que hi ha gent que vol viure sense ser, que també ho és, una reivindicació, però el fet d'analitzar-ho fredament com una qüestió de dir per què no puc, amb la llengua meva, amb la que jo parlo habitualment, amb la que m'he criat, viure. Ja està. És que el que és molt emprenyador, i abans ho comentàvem en referència al cinema, clar, a tu quan et demanen, en el fons, que per veure una pel·lícula te n'hagis d'anar a la quinta forca, t'estan convidant a callar, a acotar el cap i, sí, ja t'exclouen, i el grup. I evidentment, això sempre exigeix un plus de militància. Resulta que no hi ha... És que parlem de pel·lícules, però vés a una llibreria especialitzada en còmics i intenta trobar àlbums de còmic en català. Més enllà del Tintín, l'Astèrix... És que no hi ha mercat. No hi ha mercat i què vol dir que no hi ha mercat? És el que et diuen. És com quan van treure l'Arare només en castellà. Dius, no l'han fet mai l'Arare fora de Catalunya, País Valencià i dius... Completament incomprensible. I per què està en castellà? Si tota la puta vida l'hem vist en català, si no saben el que és... Sí, és una cosa que no s'entén. Sí, això sí que és veritat que no... I això és cosa de planetes. Van tastar en això, no van voler saber-ne res. És que Planeta també és Planeta. Clar, jo crec que també deurien vendre força menys que no haurien venut en català. Bueno, jo ho vaig comprar, però sé de gent que no. El Moroboshi, per exemple, no el va comprar perquè no estava en català. El Parufito, igual. Jo igual. Jo vaig decidir no comprar-la perquè no estava en català. Abans me l'hauria comprat en japonès. I era un fanàtic absolut de l'Arare, o sigui... Sí, el Doctor Slump és potser un dels casos més sonats, però... que també en parlarem, però que l'entrada del món anime, vull dir que ostres, TV3 va ser un canalitzador bastant bèstia i popularitzar, que existia, però popularitzar el fet que ens arribés a gent que no n'havíem sentit a parlar mai, com molts dels que estàvem en aquella època consumint, allò veient la tele allà, saps, amb el teu entrepà de nocilla i esperant això, no?, que fotessin el Goku, no? Ostres, jo ho veia, jo soc de Nou Barris, em vaig criar a Nou Barris on el català no té una presència dominant, ja us ho dic ara, i, hòstia, era meravellós. El Goku era, ostres, cor petit, això mateix, no? Els insults, hi havia aquesta part de gràcia pintoresca, no?, com de dir, hòstia... Però no, és que és la diferència, jo ho comparo amb el meu. Però la gent entrava i la gent consumia, els nanos, i no tan nanos. Mon germà, en l'època del Goku, estava començant la universitat, em porto 10 anys amb ell, i recordo que era una febre, no?, hòstia, la gent estava... El Goku és un cas en si mateix digne d'estudi, però, ostres, el Super 3, com a tal, el 3XL, totes aquestes... l'època daurada de vam tenir la sort meravellosa que llavors l'anime era barat, cosa que no passa ara. Clar. No, però... I anar a buscar aquestes produccions al País del Sol Naixent era potser una aventura per part de les ments preclares a qui se'ls va acudir dins de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, però... Sí, que deurien comprar l'engròs, és a dir, no sé si ho va per a mirar el musulman. Jo juraria, no, que em puc equivocar, per això hauríem de preguntar a algun dels gurus d'això, el Toni o algun d'aquests del Daruma o algun d'allò, però és que nosaltres l'anime que compràvem li compràvem a França, o sigui, a França va ser qui va anar a buscar l'anime, el va trobar i aquí després van dir, bueno, això no està malament, perquè tot el que arribava aquí era ja passada la censura prèvia de França. Sí,
Sí. O sigui, el triatge l'havia fet França abans de... I el que volia De dir fet, abans, que tu ets de Nou Barris, però jo era de l'Eixample, i l'Eixample també era castellano parlant. Els nanos abans parlàvem en castellà a classe o tot en castellà i jugàvem en català. Jo ara ho veig amb el meu nano, que ara vivim en un poble catalanoparlant, bàsicament. Els nanos parlen entre ells en català i juguen en castellà. O jugaven, ara ja Sí, juguen sí. ja no sé com Ara, juga perquè està allà tancat a la cova, no? Però sí, ara té altres coses a fer. Ara sí. no... Però abans, hòstia, sorties al pati, Kamehameha, no, et foto no sé què, tal. Perquè jugaves al puto Goku Kamehame tampoc català no és, eh? Bueno, Però... sí. si no Sí, són no de són... Vital! Bueno, Ostres, jugaves en qui se'ls va català. acudir de Juga- traduir-ho, eh? Jugaves Això en català i ara i parlaves en castellà, eres castellano, vivies en un ambient castellano parlant, però com la tele la veies en català, jugaves en català. Ara és al Però revés. hi havia Exacte. referents culturals del moment que s'estaven fent en català, cosa que demostra que es pot i n'hi ha. Vull dir, els joves, molta gent Ei, tio, la què va veure passa? en català a l'Escurçó Negre, és a dir, era, ostres, era una tele de qualitat amb els recursos que tindria en aquell moment, no? Perquè probablement, com bé diu el Jan, deuria comprar el que deuria poder. També estava, no? És lo de la Forta, no? Que hi havia en el moment, no? Que compraven paquets Sí. i entre totes podien fer així una mica de, bueno, anaven fent aquell poti-poti de coses, sonaven coses xules, no? Però, ostres, i tant. De totes formes, em penso que no és només que les televisions autonòmiques, i en concret TV3, també ho ha fet Canal 9, o sigui, a través Sí. de la Forta i tot això, llavors apostessin fort per aquests continguts. Crec que vam tenir la sort de viure en una època en què, en general, la gent jove interessava més als programadors de continguts audiovisuals, perquè actualment, jo no sé, els vostres nanos, a partir de... quan arriben a casa, què posen a la tele? Perquè és que no hi ha A la res. tele i al YouTube ficaven el seu moment Plataformes. i ara ni això. Ara sí, és o YouTube o plataformes, és a dir, la secció que tenen controlada ells, que en molts casos també és un problema. Aquí entres tu com a pare, com a educador, és a dir, què vols que vegi, què no i de més, però el filtre l'has de posar tu. És a dir, d'alguna manera abans existia, no? Les franges horàries estaven molt clarament marcades. Era un altre paradigma, vull dir, és que hi havia 3 cadenes, tot era molt diferent. Jo Però veus, tu sabies que de 5 a 7 o de 5 a 8 estava reservat a un tipus de públic o algun canal, és a dir, moments estaven reservats a això i sabies que més o menys allò que s'emetia aquella franja horària podia ser apte per aprox qui fos, que també ara podem entrar en quanta gent es va fotre les mans al cap amb Bola de Drac, no? De la violència. El senyor Duran, no? Que... Bueno, aquesta setmana resulta que Canal 9, bé, a punt, ha dit sí. que no programarà Bola de Drac de nou per la senzilla raó que han canviat els temps i la mentalitat o la societat actual no admetria segons quines conductes dels protagonistes de Bola de Drac. Bé, jo crec que tampoc han analitzat els valors de la sèrie, perquè és cert que hi ha algunes actituds que són bastant anacròniques, però, però vaja, forma part una mica de la idiosincràsia dels personatges i també en molts altres aspectes era molt trencadora la sèrie, i començant pel paper d'alguns personatges femenins que eren centrals, encara que no es vulgui veure, a la sèrie. Home, Bulma, I la ja està. 18... No, la 18 central no era. Home, Déu-n'hi-do, Era un personatge important. Potser no era clau en tota la saga, però... Jo l'únic personatge important femení que he vist a Bola de Drac i d'aquella manera era la Bulma. La Lange. No, la Lange, és veritat que la Lange és un trop. La dona que té un gran poder però que no el controla i
Sí, és Però... un estereotip d'aquests típics tòpics, Sí. o la Xixi mateix, no? Que Bueno, era una estereotips mica... eren totes, i tots, és que tots els Sí, personatges a veure, però és que Això ho sí, fan molt això bé els mateix. japonesos, ells es programen, aquest personatge serà aquest tropo, aquest d'allò, aquest altre, Sí. i ja peles a d'allò. Aquesta serà la tsundere, aquesta la no sé què. Dius, bueno, pues ja està, ja ho busques. Perdoneu, el que volia dir també és que crec que els mitjans convencionals, la televisió en concret, ha renunciat als joves. O sigui, primer els ha deixat orfes, però crec que no saben el que estan fent perquè els joves tampoc no miren la televisió actualment. Han buscat vies alternatives per aconseguir els continguts que els interessen. Això, un dia, aquests mitjans jo penso que ho pagaran car i que ho estan començant a pagar car ara. Han decidit no programar per aquests públics, aquests públics s'han buscat la vida i arribarà un moment que diran no tenim audiència. Ves que no els acabi passant com a les sales de cinema. La televisió en broadcasting, el mateix, sí, com l'hem entès els últims 30, 40, 50 anys, bueno, ja veurem quin tipus de continguts i de quina manera l'emetran, sí. El que passa que no sé aquí si és tant o tot causa-efecte una cosa de l'altra, és a dir, potser amb contingut igual, crec que no sé si poguessin lluitar o anar contra una tendència com és això mateix, no? La immediatesa, aquest clip ràpid, aquest YouTube, aquest Twitch, hòstia, és molt llaminer, enganxa, vull dir, joder, hòstia, jo he entrat molt tard, però al puto YouTube pots entrar a les 5 de la tarda i sortir d'allà a la 1 i has començat veient, jo què sé, els millors gols de Romario i acabes veient peleas callejeras de gatos en Rússia, no? Dius, no sé com, però estic aquí, no? Ara et parlaré jo del TikTok, que he fet el mateix experiment, però només volia dir que li estem robant aquí prime time a TV3, estem a la tele del saló de l'Efren, O sigui... Merci per sentir-nos. Sí, m'ha enviat la foto allà de la tele al saló amb les vostres cares, dic, no podia escollir millor, collons. Doncs mira, reprenent el fil del programa, veieu com s'ha de fer a casa aquestes coses. Nosaltres allà amb Telegram, al menjador de casa d'algú, és meravellós. Això els cinemes s'ho perden. Sí. Clar. Ens haurien de programar a nosaltres, Sí. Sessió de multivers en streaming a sala gran. Això... No sé, jo em moriria. Bueno, Hosti, sí, seria difícil, però bueno, es van intentar fer experiments reprenent amb el cinema, no? De fer directes, de fer concerts... Els Yelmo van haver una temporada, crec que era en aquell de l'Espai Blau, però no sé si hi ha algun altre, que podies llogar a la sala per jugar a jocs. Sí, havien fet partits de FIFA i de coses. Sí, jo sempre vaig pensar que s'havia d'aprofitar l'emetre futbol i barrejar gent, vull dir que allò acabés amb... Amb baralles, allà, els de l'Espanyol i els de MMA, que no, la moviola! No sé si ho heu vist, que ara que els cinemes han estat tancats molt de temps per fer projeccions de pel·lícules, sí que s'han obert, en canvi, per organitzar esdeveniments religiosos. Ah, sí? Hòstia, no me n'havia enterat de res. Especialment evangelistes. Sí, o sigui, el telepredicador d'Arizona, aquell que... En sèrio? Doncs sí. Hòstia. Com que les organitzacions religioses tenen butlla en aquest sentit per poder congregar fidels i fer segons quin tipus d'esdeveniment que no es pot fer per un altre motiu, doncs hi ha hagut cinemes plens de gent celebrant Osana, Déu, Senyor i coses d'aquestes. Està bé. Bueno, i després un pasecito de tiburón i bueno, ja tots cap a casa. Si t'agrada, noi, jo no me voy a meter. Clar. Potser el que hauríem de fer és pregonar la fe del multivers. Això. I així aconseguiríem nous adeptes, els podríem reunir en una sala de cinema per veure Raya
baixada... Que maco seria, hosti, seria... A més, que es veiés allò del... El pixelat, allò. Sí, i el subtítulos por no sé què, pin. I la gent aplaudint, no? Hòstia, Bravo, gràcies. Això seria Sí, màgic. la putada és que d'aquí sí que podem ja anar demanant hora per l'entrepà de Llima, perquè d'allà la garjola directa, Sí, d'allà faríem... segur que hi ha podcasts que s'emeten des de Des de la presó. Però el que tindríem temps per preparar-lo, segurament. Mira, sí, podríem agafar Climent. Però vaja, sí, reprenent el que us deia, el que dèiem, vaja, el futur pinta que l'experiment som un reducte gal, no?, els que rondirem, però si la majoria de gent va fent... De fet... Si la gent passa a parlar-ho... Sí, sembla ser que hi ha sondes, vull dir, ells van llançant, van provant, ara no sé quin estrenaran, que han dit que no, però estem una mica amb el mateix, és que no recordo com es diu aquesta que passa a Nàpols, pot ser, o a Itàlia, d'uns nanos, un estiu... Sí. Que són com una espècie de genis. Aleshores, no sé, jo crec que hi ha molta sonda de dir, bueno, anem a provar i de més, però no sembla que estigui sortint del tot malament. També, el problema és que, cony, que estem limitats en el que hi ha. Llavors, si tens el Disney aquest i tens fills, ara... Clar, abans, un cop al mes o així, els podies portar al cine i tenies alguna estrena. Aquest any que han estrenat? La Mulan, la de Soul... Trolls 2? Sí, però passa una cosa estranya, que amb les pel·lícules de Pixar no s'ha hagut de passar per caixa. No, però... No, jo crec que Soul i després d'aquesta altra tampoc... Crec que és part del globus sonda. A veure què passa. Amb aquesta la posem gratis. A veure si es veu més que l'altra, o no, o es veu igual. Jo crec que deuen haver vist que s'ha vist igual. Perquè, clar, si no hi ha volum per escollir, puc passar sense pagar, ja la veuré d'aquí un mes, perquè no hi ha altra cosa. Clar. I algú que no sigui de Disney Plus la pot veure pagant? La de... No, has de pagar... Has de ser subscriptor i... Llavors, vull dir, no pots anar allà i dir pay-per-view, sabeu? Allò que es feia abans... dels partits. No, però el que pots fer és, si tant t'interessa la puta pel·lículeta, pagar un mes de subscripció, pagar la pel·lícula, i tampoc la diferència és tan espectacular. Sí. O sigui, si congregues... Et surt a compte quan fas un acte religiós d'aquests amb una gran congregació a casa i entre tots posen 20 cèntims per veure la pel·lícula i llavors... Pensem-hi, en fer un... Sí, perquè els salons de casa, tothom, els de tots, caben 20, 30, 40 persones al sofà. No. Còmodos, a més. I tu predicant allà. I si poses un acomodador, això es pot fer fantàsticament bé. Aquí ja podem pujar el preu als 25. Clar. Bueno, a Twitter tenim un senyor que fa muntatges de vídeo amb un predicador d'aquests, no sé si famós, o sigui, tan famós pel fet de les xorrades que es fan dels seus sermons o perquè ho sigui als Estats Units, amb música metal, música heavy. Hosti, són molt bons, Vull dir... I clar, aquest és molt teatralitzat, no sé si els teniu en ment, no? Però clar, el dimoni... Sí, aquests que et toquen el cap i cauen així enrere tots. I clar, tot allò ben muntat, a part que està ben executat dintre del que cap, no? El tio sap tocar i a més fa un muntatge divertit amb el vídeo i l'àudio que va fent amb repeticions i de més. I mira, m'has fet venir al cap això de dir, hòstia, qualsevol dia estarem allà al Cinesa Maquinista fent això mateix nosaltres quatre, no? Hòstia. El Piuel ens diu, sempre ens quedarà el torrent, i és veritat, és que d'això anava, començant, que jo la pel·li aquesta del Raya i l'anterior del Mulan les he piratejat, i les he piratejat després com boicot per aquesta puta merda de 20 i pico euros per veure una puta pel·li a casa.
no m'esperaré a que la treguin, perquè aquí no demostro res, demostro que tinc paciència i sé pas a parlar-ho, i ja està. No. Bueno, jo ho deia al principi de la xerrada aquesta, és a dir, el torrent l'he fet servir, segurament seguiré fent el servir de tant en tant, no l'ús, és a dir, ara mateix ha quedat, en el meu cas, més residual, però sí, hi ha coses que no les pots trobar en cap altre circuit, com parlàvem en el primer programa de l'Abandonware i similar, que dius, hòstia, o el que parlàvem ara mateix, no? El catàleg no és teu, és a dir, és Netflix. A mi m'han tret sèries que m'he quedat amb un pam de nassos, és a dir, hòstia, que no l'he acabat de veure. Ara el 31 em treuen Naruto, que l'estic mirant amb la Noa. Em vaig enganxar a Mr. Robot de dir, vinga, fot un sprint, acabo, i clar, arribo a la quarta temporada, perquè a més fan una cosa que és una putada bastant guapa, que és que te la trobes, però li dones al play i allò no va, i bueno, és per motius de... Entenc jo que la plataforma que sigui, Movistar, qui sigui, la deu tenir encara amb els drets i aquí a Espanya no es pot fer. Que hi ha altres opcions, VPNs i similars, que les van capant, però bueno, que es poden fer cosetes, no? Però el torrent està i és, i no només el torrent, senyors, que la mula encara està viva. I sobretot en català, la mula és... El català està a la mula. Sí, el Tots Rucs, no? El Tots Rucs, sí. Sí, bàsicament ja només queda això, perquè abans teníem Anime Lliure i continua sent un bon fòrum, però no hi ha el volum que hi... També no hi ha el volum perquè ja està tot allà. O sigui, quan ja ha recuperat totes les sèries dels 80, doncs ja no queda gaire més. Clar, no se'n genera gaire més. Exacte. Exacte, el problema és aquest, que no se'n genera més. És finit, és a dir, el consum és fins aquí. S'acabó, ja està. Us heu ventilat tot. Ja ho hem recuperat tot, ja no hi ha res més a fer. Sí. Però ja allà, amb Anime Lliure i això, he trobat, hòstia, he recuperat Tribut, el Gran Sushi, o sigui, el Dom, el geni del futbol, del beisbol, dius, que dius, són sèries super fosques, dius, això, el Petit Chef. En realitat és... Ell es deia Sushi, no? No, això és la traducció, es diu Mr. Ikuji o alguna cosa així, bueno, no ho sé, t'ho puc dir. Aquí entrem amb el meravellós món de les traduccions lliures que li fotíem a tot. M'esteu fascinant. Sí, jo estic veient que me'n vaig perdre moltes de sèries d'aquestes. Vaig arribar al Fly, que no em va entusiasmar mai. El Fly, que encara tinc pendent veure la nova. A mi el Fly no... Potser vaig entrar malament, És a dir, allò... El moment... Home, perquè vas arribar un dia allò, va, el Goku, què collons és aquesta puta merda, no? I de fet, no he jugat mai al Dragon Quest ni res, m'he negat. Mr. Ahiko. Res que s'assembli. El sushi és Mr. Ahiko, el rei del sushi. Bueno, jo vaig veure Johnny y sus amigos, que és Kimagure Orange Road, no? Em sembla, sí. Posats a... Les bestieses eren en aquest nivell. Un dia, perdoneu, un dia hem de parlar de sèries d'animació dels anys 80 a banda de l'anime japonès, perquè n'hi havia unes quantes de bones. Ara estava pensant en Denver, el darrer dinosaure, i sèries d'aquestes... És que no només... Però has dit bones. Que no cantaré, però... Toca-la amb la bateria. Sí. No, però això té un programa del multivers, Crec que sí, i tant. I les... Home, tens totes les de Funnation o sí, era Funnation, que eren el He-Man, Dragon i Mazmorras, que tots tenen els mateixos efectes de so. Són com les de Toei. A més, per mi, personalment, recordo l'entrada de l'anime com una entrada de qualitat en l'animació. És a dir, veníem d'unes coses que eren, en la majoria de casos, lamentables. No sé si recordo... N'hi havia de bones, també, i a més hi havia com en deien d'això, Amerianime o una cosa així. Eren aquestes produccions que tenien el disseny conceptual o l'estil americà i que les produïen al Japó. Transformers entre elles i moltes altres, no? Que tenien una qualitat d'animació extraordinària i el disseny
n'hem tingut a l'Espanyola també d'aquestes, que el Willy Fogg estava fet per la Toei i el d'Artacan i totes aquestes de la Docom Films original. La BR, Bjorn Voigt no? i Sí, no? Bjorn Sí, Voigt Bjorn Voigt. International, sí. Doncs, i què anava a dir? Ah, sí, jo recordo, no sé si la recordareu, hi havia una sèrie de Karate Kid, que eren Sí. el Karate Kid, que no me'n recordo, el Daniel San i el Miyagi, que anaven viatjant Sí. pel món per no me'n recordo gaire, potser m'ho invento, per recuperar artefactes que estaven maleïts o no sé què, i bueno, jo recordo, és que no se m'oblidarà mai, una escena que van caminant pel carrer de nit, que és un plano cenital així que se'ls veu, i que estan tota l'estona, avancen com 3 passos, pop, 3 passos, pop, i van saltant allò i deia, però quina merda és aquesta? És que vull dir, ens prenien per tontos i no ho érem. Vull dir, hi havia autèntics bucles d'aquells que deies, però bueno, què està passant aquí? Vull dir, Bueno, començant per aquestes animacions d'Oliver i Benji, que començaven a córrer un dimecres i la setmana següent, el divendres, encara no havien acabat d'arribar a la porteria contrària. Però això era allargar i tal, però l'animació era bona. O sigui, hi havia un flux i També tu, és veritat, bueno, sí. deies, el camp és infinit. Però és que jo aquesta gent la veia avançar i saltar enrere. O sigui, pum. Sí, això... És molt patètic, això. Això ja va... Bueno, aquí jo crec que la bona part de la decadència de TV3 va començar amb el Rovelló i com es deia, aquella mena de Robin Hood. Ah, el Sylvan. Sylvan. Això també era de Docom Films. Pues mira, jo he de dir que he de reconèixer que a mi el Sylvan m'agradava. Es veu que va ser un fenomen a Andalusia, A mi em feia molt... A mi, clar, també estava jo fent-me gran i el meu sentit crític ja també s'aguditzava, però jo recordo el Delphi i aquestes coses i també, sí, té el seu programa i la seva tertúlia perquè també la mereixen, vull dir, estic fent conya i les he vist, i he vist els fruitis i els fruitis a mi no em tocava veure'ls. Fem una cosa, el dia que en parlem, aquestes Delphi, Fruitis i tal, les deixem al final. Les deixem al final perquè és càries floritura. O sigui, la merda definitiva. De fet, jo tenia el dubte de fins i tot de com es feien. És que no sé, no tinc, no sé. Cal preparar un joc de veure, per quan parlem del fruitis i això... Hem d'aconseguir algú que estigués en aquells estudis i que ens expliqués en què estàvem pensant. Per favor. I amb aquells colors tan saturats. Allò va ser... Al principi dels ordinadors, en la producció d'animació, sí. Sí, home, els ordinadors, vull dir, les tecnologies disruptives quan comencen tenen aquestes coses. Home, jo he intentat... Videojocs a tot arreu. A mi m'encantava, Reboot m'encantava, l'he intentat tornar a veure i no he estat capaç de veure més de 10 minuts del primer episodi. Sí. O sigui, I aquesta no era dolenta, No, sí, en el seu moment jo ho flipava, deia la mare. I a part, el guió era molt bo, la segona temporada canviava totalment. Jo recordo molt... De fet, és a casa, és l'Spiderman, o un dels Spidermans que més ens ha agradat, una dels 90, la que feien Antena 3. Fet així amb pseudo-ordinador, o ordinador directament, no? I era una cosa... Hòstia... Pot ser que tingués moments o plànols així... Quan anava entre els edificis, allò era 3D, no hi havia discussió. Combinava animació convencional, a més de molt bona qualitat, amb gràfics tridimensionals per moments puntuals, no? I a vegades aquest encaix era una mica problemàtic, però en general els resultats eren bastant espectaculars, Jo aquesta la tinc amb un raconet, aquesta serà de les bones, de les que recordaré amb estima. Doncs vinga, va, no cremem el tema, va. Si us sembla... Ho deixem aquí... Ho deixem aquí, fem resum... Doncs Disney Caca. Sí, Disney Caca. Farem un Excel amb una columna amb les bones i els fruitis i tota la resta. Si de cas també les comentarem, però menys. En els minuts aquells de basura, no? Els basurilla allà.
hem de fer una cosa, començar amb un parell de cerveses i ja quan en portem 15 o 16, Això llavors també començar a s'hauria parlar. d'instaurar. S'hauria d'instaurar També. la xerrada del multivers amb cerveseta en algun bar que ens deixin emetre. I home, doncs, potser és més divertit, la part final acabem parlant dels fruitis, però la gent el que vol i ens demana i reclama és que parlem dels fruitis. Sí, com que ha recuperat la pel·li dels Goonies? Què vols dir, Piwil? Disney mola? Com? Que ha recuperat la pel·li dels Goonies. Què vol dir que l'ha recuperat? Que havia desaparegut? Però O que en farà un remake o què? Això, un reboot, la vam veure fa relativament poc. Estic aconseguint introduir la meva filla en pel·lícules que evidentment m'agraden a mi, però Déu-n'hi-do, vull dir, la trilogia d'Indiana Jones li ha agradat molt, els Goonies li han agradat molt. És difícil que no t'agradin les pel·lis dels 80, si ets un nano. És difícil. Bueno. Tenen uns altres tempos, sí que és veritat. A mi a vegades em costa que es mantinguin interessats en ells durant tota la pel·li. O sigui, quan arriben a la part del nudo, se'ls hi fa infinit. He trobat ara el moment per fer-ho. Els Gremlins li van fer una mica de por. Però em sembla curiós. Em sembla curiós perquè apostava que no li... Això mateix pel que tu dius, pel ritme, pel llenguatge és molt diferent al que... Jo veig, pel·lis anteriors a Matrix són lentes. Sí, és el meu crec punt que també d'inflexió. s'han acostumat a que quan una cosa no els agrada, fast forward, sí, o treure-ho. Sí, vull dir, fer un mínim esforç que tots l'hem fet, vull dir, tots ens hem tragat pel·lis que dius, ja no marxo per dignitat, però, hòstia, m'estic cagant en tot, sí. I home, sí, els metratges són ara, és tot molt dinàmic i tenen uns temps, de fet ho parlàveu a Lúdica, no?, amb la durada dels videojocs en relació a les pel·lícules. Tinc molt a dir d'aquí, d'això també, Tenim uns cànons, no? Sí, però sí que és veritat que fora de masterpieces molt boges d'algun director que se li vagi l'olla i vulgui fer una pel·lícula de 40 minuts o de 3 hores, 70.000, saps, allò, un metratge molt boig, totes es mouen dintre d'un marge, no? Bueno, doncs aquest marge, si li sumes que potser era més llarg o no, però que tenia un altre ritme, jo no les recordo més llargues. Jo tampoc. El concepte de pel·li de videoclub eren els 90 minuts, no? Jo recordava això i estava equivocat, O sigui, me n'he donat, mirant ara les pel·lis una altra vegada amb els meus nanos, jo pensava, les pel·lis duraven hora i mitja i en algun moment van començar a durar 2 hores cap allà al 2000 o així. I no és veritat. Les pel·lis del Regreso al Futuro, Desafío, totes aquestes pel·lis duren d'1 hora 40 en amunt. Mira, també l'hem vist, la primera de... I dius, els Goonies mateix em sembla que dura més de 100 minuts. Dius, cony, pues no... Però si són pel·lícules que no s'haurien d'acabar mai, home. Clar que sí, que estiguin llargues, tu, que són boníssimes. Bueno, en fi, macos. Crec que sí que ara ja és moment de deixar-ho. Sí, que demà s'ha de treballar. Ho deixem aquí, sí. Ha estat una xerrada, no? Han sortit temes, Sí, jo crec que ens sortirà més feina de la que ens traurem. És que no, sí, és una no sabem, és una caixa de Pandora, això. I que sapigueu que 0 guió, Vull dir, el tema ha sortit 5 minuts abans. Sí, avui hem decidit, vull parlar d'això, dic, vinga, va. Home, i tant. Snyder Cut 4 hores. Snyder Cut, sí senyor. No he estat capaç, no m'he atrevit a veure-la, Com la pel·li em va semblar tan castanya... Feien conya, no? Que un 20% de la pel·lícula és en càmera lenta, no? No m'he vist amb cor d'aguantar 4 hores. De totes formes, a mi algú... No sé on t'ho vaig veure, que si voleu veure-la com si fos una sèrie, és possible fer-ho perquè són 6 parts i hi ha un cliffhanger després de cadascuna d'aquestes, o sigui que si la voleu dividir... I tu pots deixar, no? Tu pots deixar... episodis de 30-40 minuts. Pues mira, doncs això al final acabarà circulant per internet una... que segur que ho acaben fent, com van fer amb el Hobbit, que jo la vaig veure i em va semblar genial, un metratge editat de 3 hores i alguna cosa, on treien tota la palla. Ho van fer fans, a partir del Blu-ray, i es carreguen tota la part aquella de...
recordo ni el nom de la pobra noia aquesta de Perdidos que surt allà fent d'elfa. Aquella que s'havien inventat per tenir un interès romàntic. Entre altres coses, però és curiós, home, patinen, grinyolen alguns petits punts, no? Si dius, home, aquí què ha passat, no? Però com a exercici, hòstia, com a treball de final de carrera ho trobo genial, de dir, escolta, mira, aquí tens aquest mardot, intenta fer una cosa més... Que no sé si es pot catalogar de mardot o no. El Hobbit Redux. Sí, vull dir, el Hobbit també té el seu programa, vull dir, senyor Jackson, vull dir, calia, és a dir, calia fer-ho tan llarg. Peter Jackson té un programa. A l'Snyder Cut aquest me'l plantejaré així com a sèrie, així l'aniré intercalant amb la del Capità Amèrica. Potser també, és una manera interessant de veure, perquè, hòstia, jo 4 hores no sé si les aguanto, No. Jo potser sí, però la resta de la família em diu, bueno, fins demà, noi. Ja n'hem vist prou. La veuràs tu sol. Sí, i com tinc altres coses millors a fer que veure coses sol, no les veig. Bueno, com moltes altres coses, això de veure, jugar i fer coses sol, el Forever Alone aquest que no ens traiem de sobre en molts casos, i a vegades, ostres, jo ja veig la cara de tortura de dir, doncs no li poso, pobreta. Vull dir, amb aquesta no ho intento. Les de superherois no... Jo no sóc gaire fan, però n'hi ha algunes que les veig, m'agraden i les segueixo, i l'univers m'ha apropat l'univers Marvel, que també crec que pot donar per un programa, és a dir, els no avasats a aquest mundillo que potser havíem llegit coses puntuals i molt així, saps? Allò que anaves agafant un Daredevil desconnectat, que no tenies ni puta idea d'on venia la història, però te l'havien deixat, o... Ah, coño, que és ciego. Sí, a mi un veí em va regalar uns volums que eren recopilatoris de... Hòstia, ara no me'n recordo, l'editorial era bastant coneguda. I jo sí, vaig flipar, perquè és que no tenia cap referent de... Vaig pensar, però què és això? Ara entenc per què me l'has donat. Vaig pensar, m'has donat aquí el saldo, tio, i em va molar, Vaig dir, clar, no entenia molt bé això, i em va arribar també, ara no recordo, el Carnage, el vermell. El vermell, el Venom és el negre, no? Exacte, ja ho has dit bé. I aquí també vaig flipar una mica, no sabia que hi havia aquesta versió, vaig dir, què ha passat? Ai, als anys 90, tu. Sí. Simbionts... Hòstia, és veritat, això era... A mi això em passava amb els còmics bueno, quan anava al poble de l'àvia, a Cuenca, tenies uns còmics de saldos que venien en packs, hi havia un Juez Dredd, un jo què sé, i eren còmics de... Un Red Sonja, que deies, bueno, me'l llegeixo, no sé què passa, no sé d'on venen ni on van, però... Jo flipava molt, eren tots així com molt foscos i rotllo Juez Dredd. I venien les villanes a pes. Què collons és això? Però bueno, tu llegies i ja està. Sí, clar. L'alternativa eren los libros de los 5 de tus tíos, de quan tenien 10 anys. El que caigués a les teves mans. Macos, maques, els 4 espectadors que hem tingut comptant-nos a nosaltres, algun despistat, segurament l'hem tingut per aquí, el Piwil ens ha fet comentaris, cosa que agraïm moltíssim. Crec que ara sí que ja és hora de dormir. Fer, no? Abaixem la persiana, anem a dormir, i si... Tanquem la paradeta. Això mateix. Si no sé com, ni de quina manera tenen algun contacte, si algú ens vol deixar alguna cosa, Josep Maria, teníem el mail, no, encara? Tio, què vol dir que teníem? A part de que tenim, sí, t'ho poden deixar aquí mateix al Twitch, crec que es pot enviar missatges privats. Idees, qualsevol comentari, suggeriments... Hi ha el Twitter de Multiverse Cat, hi ha l'Insta... Un directe per avaluar la personalitat del Gazpacho i el Mochilo, doncs endavant, el que vulgueu. Aquí estarem. Sí. Macos, un plaer. Bona nit, com sempre. Ala, merci a tots. Apa, fins la propera, moltes gràcies. A veure si no triguem un mes per això. Això és... Vinga, adéu. Apa.